Cada any es registren al voltant de 45.000 parts a la comunitat valenciana. En el 44% dels casos parlem de parts normals, parts que la legislació vigent recomana que siguin interprofessionals i on la comare té molt a dir. La guia de pràctica clínica ha aix a 2010 i recull eh, tota l'evidència científica que n'hi ha al voltant del part. Aleshores, és important recalcar que la guia de pràctica clínica recomana, en un nivell d'evidència de, de, del més alt, l'atenció al part normal per part de les comares atenció i acompanyament en tot el procés de l'embaràs, part i postpart, a la dona intentant empatitzar amb ella i actuant, depenent de les seues necessitats, en un ambient de seguretat. És un dels objectius de l'estratègia de parts normals aprovada al 2008. En 2006, que és l'IPN, la iniciativa part normal, es sentim més recolzades per a, per a donar una assistència més càlida a la dona i més... en eh, més autonomia assistència en un ambient íntim que han aconseguit adaptar a alguns hospitals sense oblidar la seguretat ni la preparació de la professional. No solament som el professional que posem un monitor, que atenem l'expulsiu, que fem qualsevol tècnica, sinó som els que estem al costat de la dona per a cobrir les necessitats que, necessit, que ella tinga a nivell emocional, de seguretat, i des del 2008 fins, a, fins ara, en l'actualitat, estan repetint-se les curs d'actualització d'atenció al parc normal en base a les noves situacions i a les noves actuacions. La reivindicació de les comares passa ara perquè aquest acompanyament no acaba en el part, que continuen en el domicili per poder així aconsellar i cuidar a la mare i al nadó en esta nova etapa.